nostra xicota de ciutat. Espero que hagueu estat a gust, que s'ho hagueu passat bé. I també dir una cosa, la veritat que és la meva primera escola de formació, com molts de vosaltres, i penso que mos emportem diverses coses en la motxilla que hem de portar tots per a fer este camí junts. La primera de les coses, i crec que la més important i que se construeix en aquestes escoles de formació, és l'amistat, les relacions que se fan i els nous projectes que segur que tindrem entre diferents agrupacions, des d'ací de Morella, des de Vinaròs, fins a Pilar de la Horadada o fins a on faci falta. Que tots sabeu on està. I la segona cosa que crec que omplim en aquesta motxilla és la il·lusió. Hem de ser conscients que, sobretot en aquests moments de dificultat, fa falta molta il·lusió, molt de treball, i hem de ser conscients que, com diu el lema, que ara m'han llevat els plotes que hi havia així detrás, que junts podem, si anem tots junts, i tant que podem. Tenim grans persones en aquest partit, grans projectes, grans idees. S'han fet moltes coses des de molts de municipis, des de molts de llocs de tot el País Valencià, i per tant hem de seguir treballant més que mai, ara donant recolzament a Alfredo Pérez Rubalcaba en molta convicció i sobretot això, en molta il·lusió, que de segur que, i espero que tots hagueu omplit com dia en esta motxilla que hem de portar tots per a construir aquest camí junts. I per acabar, sols una coseta. Per a aquells que no coneixeu Morella, que no havíeu estat en aquesta comarca, alguns diem que això és la Gàlia. Com va dir ahir el guia que ens va fer la visita guia de Morella, des d'ací va començar la conquesta de Jaume I. Des d'ací nosaltres estem preparats per a continuar i reconquistar aquest País Valencià. Sí, senyor. Sí, senyor. Res més, moltes gràcies a tots. Vos esperem a la vostra casa, que és Morella, quan vulgueu, i ara li dono pas al secretari general de la província de Castelló, un gran amic i un gran treballador, com és Samuel Falomir. Bravo! Bon dia, companys i companyes. En primer lloc, vull agrair